Sabíeu que fer exercici a l'aigua augmenta la crema de calories? Sí, sí, perquè el cos primer lluita contra la temperatura de l'aigua i després, amb la resistència d'aquesta, quan fem exercicis, també augmentem la nostra temperatura i cremem calories. Doncs vinga, a cremar calories! Anem a fer cops de peu dintre de l'aigua. Sempre que treballem cames dins de l'aigua, es treballa molt el glutis, tot el que són la musculatura dels malucs i la musculatura de les cames. Què farem? Aixecarem una cama i la tornarem a posar a la posició inicial. La cama que aixequem, el mateix braç del mateix costat, tira enrere i l'altre endavant. I això ens ajuda a mantenir l'equilibri. Intentarem tindre, doncs, els genolls sense flexionar, però si veieu que no podem aguantar l'equilibri, flexionarem primer amb una cama i després ho farem amb l'altra. Sí? Comencem? Anem a l'aigua. Anem a fer la patada endavant, esquena recta, aixequem un braç i el peu contrari i ara baixem i canviem també el braç. Això ens ajudarà a mantenir l'equilibri. Vinga, 8 vegades en cada cama. Començarem. Vinga, anem per les primeres. Aquesta farem la versió número 1 i després us en donaré una de més fàcil. Molt bé, noteu la resistència, sobretot quan la cama baixa. Sí? Ho esteu fent molt bé. Seguim. Llavors, d'aquesta manera també treballen els braços. Intenteu que l'esquena no vagi ni endavant ni enrere. Perfecte. Anirem per les últimes repeticions. Només són 8. Molt bé. 2. I anem per l'última. Perfecte. Us ensenyo la versió número 2. Bé, va. Ens recolzarem a la piscina, sí? I aquest cop només aixecarem la cama i la baixarem, sí? D'aquesta manera. El braç pot estar estirat perquè ens ajuda també a l'equilibri. Molt bé. I en farem 4 més per poder completar les 8. Perfecte. Anem a fer les dues últimes. Cama estirada, amunt i avall. Trieu la versió que més us agradi. Fer exercici a l'aigua és genial. Vinga, seguim. Fins la pròxima.